La localitat de Benicarló ha viscut una setmana plena de festa i emoció al viure el 50 aniversari de la celebració fallera al poble. Els carrers i els casals han desbordat vida i foc en la localitat fallera més al nord de la nostra comunitat. Des de Televisió de Castelló ens hem acostat fins a Benicarló per poder parlar amb els responsables que han fet que avui en dia la localitat del Baix Maestrat tinga el cor encès en flama. Pues las fallas del 2023 han sido realmente el volver de las fallas. Venimos de unos tiempos un poco difíciles para nosotros y a pesar de que hicimos fallas en el 2022, de hecho las hicimos primero en octubre, las que teníamos que recuperar del COVID, y después las de marzo normales, este ha sido el primer ciclo que hemos podido hacer entero y que coincida justo con nuestro 50 aniversario, creo que ha sido todavía más especial si cabe. Pues sobre todo en el acto que hemos dedicado más esfuerzo, en los actos que más, es nuestra presentación de cargos, en la que este año tuvimos que cambiar de ubicación y hacerla en una carpa más grande para poder abarcar todo lo que queríamos hacer. Es uno de los actos que más nos gusta trabajar y este año le hemos dedicado más esfuerzo de lo habitual, si cabe. Y después también, ayer mismo, el acto de ofrenda fue, yo creo que, o sea, una gozada verlo, la participación. Todo el mundo quería salir los cargos de los 50 años y fue realmente muy, muy emotivo. Pues es todo un orgullo, la verdad, representar a esta comisión, la que trajo la fiesta de las fallas aquí a Benicarló, y poder celebrarlo además junto con ellos, las personas que lo trajeron y que gracias a Dios todavía tenemos unos cuantos de ellos entre nosotros, participan de forma muy activa y verles tan felices de poder celebrar este 50 cumpleaños aquí con nosotros, la verdad es que eso lo vale todo. Pues que se acerquen ya el año que viene, que este ya lo estamos rematando, a conocer las fallas del norte de Castellón, que son las más alejadas de Valencia y por ello son las más singulares y más abiertas y participativas. Bueno, pues ya se ha dicho muchísimas veces, ¿no? Pues en el año 74, pues vos van invitar, o sigui, a falleros d'honor a la falla Poeta Alcet Benicarló, perquè l'UPE era la d'això, i a partir d'ahir, pues bueno, pues, no, de falles, pues, la veritat, pues, així no en sabíem res de res. I a partir d'ahir, pues, ja va ser quan ens van donar dos anys, van vindre així, així Manuel Cortijero havia ja preparat una falleta a la despertar, i bueno, i la cosa, pues, no pensàvem que això era anat per avant, no? Perquè això serà flor d'un dia. I han anat ahir pues, sortint una falla, una altra, i avui en dia pues, ja són 13 les comissions falleres que hi ha, i nosaltres pues, claro, celebrem el 50 aniversari de la falla nostra, la falla Benicarló. Estem molt orgullosos de tot, de la comissió, de la gent que col·labora i tot de moment tot molt bé. Pues sí, és que la veritat sigui dita que és una cosa que jo mateixa penso moltes vegades de ja que veure el que tu dius, que això va ser un comboi d'uns amics en principi i ha anat això tant, ha despertat a Benicarló en tot, així pues, econòmicament i ja parlant, pues, bueno, avui mateix aquesta falla del segon aniversari, la gent que ha arribat a arribar a vindre a Benicarló per les falles. O sigui, que això ha sigut com un milagre, va, que no mos ho pensàvem, i avui en dia, pues, ja són les falles que crec que ja quedaran per tota la vida, perquè hi ha molta gent detrás de nosaltres, molts joves i tal, que s'han entusiasmat amb les falles i crec que això no se perdrà. Els primers anys, però, la veritat, va ser bastant difícil en quant perquè, clar, la gent, una cosa que una novetat a Benicarló era una novetat, no? I teníem pues, bastantes dificultats en el mateix poble, pues, no va haver en 3 o 4 anys que només vam estar nosaltres a la falla Benicarló i era un poc difícil fer les coses, igual com despertar és, com la presenta, o sigui, l'ofrenda i tot això va ser un poc difícil, però gràcies a Déu tot ha anat per avant i això pues, a Benicarló ha sigut un èxit i avant. En el cas de les vostres falles,
més. És veritat que ja som les generacions a casa vostra en esta falla, sí, ja són numeroses, eh? Sí, jo per exemple ja és la quarta generació que tinc, perquè han sigut les filles, han sigut els nets, i ara ja inclús tinc bisnets que ja se visten de fallero, i dos bisnets i una xiqueta ja se visten de fallero. O sigui, és la quarta generació, o sigui que ja... I això, pues, què vol dir? Pues que això té que continuar per sempre. Bueno, en el meu cas és la tercera generació, Paco és una mica més gran que jo, i entonces, pues, jo també crec que aplegaré la quarta. Bueno, en fi, això, que les falles han tirat avant en 50 anys, que nosaltres ens sentim molt orgullosos d'haver sigut els primers que van posar la pedra a Benicarló, i com dia Paco, pues crec que Benicarló socioeconòmicament va fer un canvi tremendo, que va afectar no sols a Benicarló, sinó quizás a pobles de la comarca. I ja que me pregunteu, aprofito per dir que vam començar 10 i que actualment només ne quedem 4, que els altres 6 pues, s'han anat fent gran, mos falten, mos sap molt de mal, sobretot al celebrar els 50 anys que no estiguen aquí nosaltres, però bueno, això són la llei de la vida. Així estem nosaltres, que ja torno a dir que estem molt orgullosos d'on hem aplegat i el que ha sigut per Benicarló i la comarca. No, és el que també dia Paco, quan vam començar nosaltres no pensàvem que siguin tan importants, però va arraigar molt, la gent se va tirar al carrer, va veure que era una festa bonica i llavors va continuar i nosaltres mateixos vam quedar sorpresos de l'aire que va prendre. Entonces, avui en dia, claro que és importantíssim, perquè no és sols que participem nosaltres, sinó que ve gent de Peníscola, hi ha molta gent involucrada, de Peraixí, de Vinaròs n'hi ha hagut, de tota la província, i ara, avui en dia, el dia Sant José, per exemple, pues, no haureu vist el poble com està, o ahir el dia l'ofrena. Així venen autobusos, s'organitza per tota la província, la comarca, per veure les falles, i crec que pues, per això s'han fet molt important, i nosaltres torno a dir que me faig pesar que estem molt orgullosos de lo important que s'han fet, no? Sí. Quina falla recordem en il·lusió? Mira, esta que tens ací detrás. La millor falla que s'ha fet és esta d'ací. Esta la va fer Pepet de Burriana, i ha sigut la millor falla que s'ha fet fins a la fecha en Benicarló. Va ser una falla preciosa, però molt de treball, una falla com eixa no se n'havia fet cap a ningú, i fins a la fecha no se n'ha fet cap com eixa. També aprofito per dir que també tots els anys hem tingut un any o dos que el vent mos ha tombat la falla, hem tingut uns disgustos grans, i l'any 83 mos la va tombar i nosaltres mateixa la vam refer per poder-la cremar, que va ser un èxit, la vam envenar en mercromina, i després va vindre un any que tenim una falla guanyadora, se va vindre un vent i teníem temor que la tombara, i vam contratar 3 pales ahir davant, que va sortir a la televisió espanyola, a tota la premsa, en les pales ahir davant a la falla perquè no la tombarà. I no la va tombar i vam guanyar, de més. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Pues lo de sempre, si a mi me pregunten a Benicarló de quan fan falles, jo diré, pues de fa 4 dies, perquè per la meva edat que hem de pensar. Ara, los meus nets, què diran? Falles a Benicarló des de quan? De tota la vida. Perquè si ells ja han nascut en falles, doncs falles a Benicarló tota la vida. Per mi, doncs això, després d'ahir. Però l'experiència ha sigut bona o...? L'experiència... Jo contava l'altre dia a uns amics que si Benicarló, les falles, a part de l'explosió que hagués pogut suposar econòmica, ha sigut el despertar a la gent. En Benicarló, des de les falles, van a començar a crear-se les colles de joves i històries d'aquestes. Jo recordo, molt jovenet, els antics alumnes de la Salle, doncs farem un casino com a Vinaròs, perquè el casino... I sí, a Vinaròs hi havia un casino, hi havia continuïtat, però el casino de Benicarló doncs, no va durar 3 dies, 3 dies i mig, va.
Per què? Perquè no hi havia aquesta germanor, aquesta agrupació. Sin embargo, per mi les Falles el que han fet ha sigut crear aquest ambient de solidaritat, de companyerisme, de, en fi, de tota aquesta història, va. A casa de vostès han tingut molts de càrrecs dins de la Falla Benicarló? Bueno, a veure, la Falla Benicarló, ja vos ho han explicat, va començar l'any 74, la fallera de la Falla Poeta Altet Benicarló de València va nombrar com a fallera major a la Reina de Festes. La Reina de Festes era Lupe Castelló Bertomeu, que tenia una acadèmia de ballet. I ma filla, la gran, estava ballant allà al ballet. Resulta que quan la van nombrar allà, fallera major, al Teatre Principal de València, ma filla, la gran, va estar ballant allí. Per tant, diem que des d'aquest començament jo he tingut aquesta implicació. Ma filla, la gran, igual. Què ocorreix? Ma filla, la gran, després, l'any 83 va ser Musa la Belleza, l'any 91 va ser presentadora, la 30 també. I entonces, bueno, la meva neta, la major, ja ha sigut fallera infantil. Vull dir que la implicació ha sigut ja pràcticament des del primer dia. Des del primer dia. Tinc que dir també de que estem parlant de 50 anys de falles a Benicarló. Però l'any 37, 40, l'any 45 aproximadament, a Benicarló se va fer una falla, que, en cuya falla ma germana va ser la fallera infantil i un dels que van muntar la falla va ser mon padrí, germà de ma mare. Per tant, la implicació fallera, pues, des de quan ve? Des de sempre, des de sempre. Vostè ha vist, entonces, com la festa s'ha anat fent més gran al llarg dels anys, com ha anat creixent la festa i com s'ha fet, s'ha anat consolidant en distints actes que a lo millor al principi no se fien al poble. Bueno, la qüestió és la següent. Si parlem de que fa 50 anys se va muntar la primera falla i contem avui en dia quantes falles hi ha a Benicarló, pues, l'explosió està claríssima. A més, pensem que Benicarló, si mos peguen una cula, mos fan catalans, perquè el límit de la província de Catalunya té a el costat. Entonces, venint des de Catalunya que va ser, el primer poble fallero de València és Benicarló. D'ací, si hem de saltar cap allà, ja m'anarem a la Vall d'Uxó, m'anarem a Borriana, i baixant cap avall mos trobarem en més falles. Però l'explosió és, anem a dir, la primera. Avui, per exemple, diumenge, bueno, ahir va ser l'ofrenda, però este matí, per exemple, han vist la colla de motoristes, que ja fa anys que se fa la concentració, i, bueno, pues, qui ho porta tot això? Home, està clar que ho porten les falles, no ho porta una altra cosa. I a partir d'ahir, bueno, pues, tot el que vulguis en dir. Així vam començar en falles, a 20 hores va anar al carnaval, després a Penyissola va fer el mateix, anem a dir, això és un masclet que ha petat i ha petat per tot arreu. Bueno, pues avui, dia de Sant Josep, ja esta nit serà la crema, que és l'últim acte que falta, però jo crec que el balanç és tremendament positiu. Encara no tinc dades de la policia, però tampoc no hi ha hagut cap incident rellevant. I el dimarts farem roda de premsa des de l'Ajuntament per a fer un primer balanç, però bueno, no podem dir que el balanç ha sigut més que excel·lent, no? La climatologia ens ha acompanyat i això també és un factor molt important a les falles perquè són festes que es viuen al carrer, amb la qual és molt important la temperatura, és important que faci solet, així la gent pues, també tenim molts de visitants i a més la gent de Benicarló també s'anima a sortir al carrer. La climatologia ens ha acompanyat i després pues, totes les falles han treballat moltíssim per a cada dia tindre pues, moltíssimes activitats, molta festa al carrer, tant de matí com a migdia com de nit, de tarda i de nit. I, bueno, i ahir, per exemple, l'acte de la frena, jo crec que feia molts anys que no es veia una frena com la que es va fer ahir. La veritat és que crec que
van sortir més falleres i fallers que mai en la vida. Cada comissió portava moltíssima gent vestida de fallera i bueno, va ser un acte molt emotiu i molt, molt, molt bonic. La col·laboració de la Diputació també en tot l'acompanyament de les bandes de música a cada una de les comissions i després pues, la Mare de Déu davant de l'Ajuntament, on el mantell de la Mare de Déu va quedar preciós en un 50 i el mig per a commemorar els 50 anys de falles a Benicarló, al costat de les falles municipals, que enguany ja sabeu que tenim. I bueno, jo crec que va ser una ofrena, a més, en un ritme també molt actiu, vull dir, no van hi haure parons, i bueno, pues espectacular, espectacular. No me queda més que felicitar totes les comissions falleres, perquè jo crec que quan més gent participa de l'ofrena, pues l'ofrena queda molt més lluïda i molt més bonica, no? I bueno, i felicitar també la Junta Local Fallera per l'organització, i la veritat és que estem molt, molt contents, i bueno, com dic, pues tots els actes a cada una de les falles i també els actes que organitza la Junta Local Fallera pues han sortit molt bé, moltíssim públic, moltíssima participació, i bueno, jo crec que Benicarló ja esta nit donarà començament a les falles del 2024, perquè ja sabeu que això de les falles, quan tot acaba, tot torna a començar. I bueno, ja que estem a la falla Benicarló, pues felicitar-los a ells. Avui jo he dinat aquí també, jo, els dies de falles tanco la cuina i dinar sopa, anem a dinar i sopa a la falla, a una o a una altra, a totes se menja molt bé, i la veritat és que és una cuina casolana que a mi m'agrada molt, però felicitar on va començar tot, estem just on va començar tot, no? Aquí on va començar tot, davant del restaurant El Cortijo, la falla Benicarló, pues fa 50 anys un grup de gent va començar pues, la història de Benicarló, perquè la història festiva de Benicarló a dia d'avui no s'entendria sense les falles. Nosaltres tenim un calendari festiu molt complet, però les falles són festa d'interès turístic autonòmic, són patrimoni material de la humanitat, i Benicarló les falles se viuen en primera persona, i ja ens hem convertit en un poble faller per antonomàcia, i després de 50 anys està més que consolidat. I això va començar aquí, en aquestes persones, que ja també les heu conegut, que hi van començar i que encara ens poden contar com va començar tot. Així és que tot el nostre reconeixement per el que van iniciar fa 50 anys. Bueno, el 50 aniversari de les falles a Benicarló, pues, la veritat que volíem que sigui rellevant. Quan se va celebrar el 45 aniversari, jo era alcaldessa, vam tindre també la trobada de totes les juntes locals falleres de tota la comunitat valenciana, vam vindre les falleres majors de València, els 45 anys, però enguany els 50 anys, ja fa uns mesos que estem organitzant actes, pues, han fet un documental de la història de les falles, vam fer un concert espectacular en la banda de música, en tot el grup de bateries dirigits per Dani Tejedor, en la coral polifònica Benicarlanda, pues, també un concurs, un concert molt espectacular, i també pues, bueno, enguany volíem pues, per a commemorar aquest 50 aniversari pues, fer alguna cosa especial, i se ens va ocorrir pues, encarregar dos falles. La falla infantil l'ha fet el Centre Integral Públic de Formació Professional a través del cicle formatiu d'artista faller, i és una falla dedicada, una falleta dedicada a les festes de Benicarló típiques, a Sant Gregori, a Sant Antoni, a les festes d'agost i a totes les festes que se celebren al llarg de l'any, típiques benicarlandes, i la falla gran pues, han col·laborat tots els grans artistes benicarlandos encapçalats per Fernando Foix i Vicent Martínez, el gran artista de Borriana, que han fet el cos i remat central, però després cada una de les escenes pues, una mica explicant estos 50 anys de falles a Benicarló, la història, i jo crec que bueno, pues han quedat bé, malgrat les obres, que he de dir que és veritat que tenim obres al passeig Ferrer Bretó, però bueno, jo crec que ho han fet bé, o sigui, s'han quedat en un segon pla, de manera que igual la gent ha pogut circular per allà pel passeig, també pues, l'ofrenda va quedar molt bé igual davant de l'Ajuntament, en la Mare de Déu, i les falles pues, les han posat ahir damunt del passeig i esta nit pues, se cremaran. Hem protegit les palmeres perquè no s'ofreixi cap dany també, però bueno, jo crec que és històric, no?, que Benicarló tinguéssim dos falles municipals enguany, però és que també és històric que compliguéssim mig segle de festa fallera. Passa la regió que abans en marxa triomfal. Per a tu la vega envia la riquesa que ora, y es la veu de la igua cantista alegría, acordats al ritme de guitarra mora.
Sanadís estenen un tapis de multa i de lo s'espinen. Brindem fruites daurades, els paradisos de les riberes. Pensem les arracades, ex les arracades de les palmeres, palmeres sola. Nostra veu, la llum salut.